Jo crec que a hores d'ara no ningú cap discuteix la mancança de finançament del País Valencià i no pot haver en cap circumstància ni en cap moment, i especialment en aquesta menys, ningú model de benestar social que atenga les necessitats de les persones i de l'economia productiva en un finançament que està per baix de la mitjana de l'estat espanyol quan representem el número d'habitants que som i la comunitat autònoma en el rànquing del conjunt de l'estat. No? Avui voldria recordar unes manifestacions que ha sentit del senyor González Pons, malauradament valencià ell, que dos mesos abans de les eleccions legislatives va fer unes declaracions que venien a dir el següent: estic segur que ningú votarà a aquells que són responsables que ens han portat a un atur de vora 5 milions de persones. Bé, cal recordar-li un any i mig que en tan sols un any i mig estos senyors que han enganyat, que han usurpat la voluntat d'un poble sota les mentires, han sigut capaços d'incrementar l'atur en 1.200.000 persones. No són mereixedors de la confiança, no són estos els polítics que necessitem i necessitem altres polítics per a fer altres polítiques. I no ens valen ja escambalatges de modificacions estatutàries acordades per als partits majoritaris, que és la que ens ha portat veritablement a aquesta situació.